Molt bon dia. Avui no portem l'aprovació merament un document administratiu més, sinó que el que portem és veritablement aquesta eina, aquest instrument de motor de canvi de la província de Barcelona per l'any 2026. En temps d'incertesa, les institucions no podem dubtar, hem de ser fars de seguretat i motors de progrés, i això és exactament el que representa aquest pressupost. La voluntat inquebrantable de la Diputació de ser l'aliada imprescindible de cada ajuntament i la garantia de benestar de cada ciutadà i ciutadana. No hem vingut només a gestionar el dia a dia, sinó a transformar-lo. I per això presentem uns comptes valents i, sobretot, profundament municipalistes. Un pressupost de 1.411 milions d'euros dissenyat per enfortir l'autonomia local, per protegir les persones i construir un futur més sostenible i just per a tothom. Som aquí per liderar la resposta als reptes del present, per dibuixar, amb ambició, sí, les oportunitats també del futur. Vivim temps complexos, ho sabem, tots ho sabem, però el context internacional continua amb certa incertesa, els conflictes que ens afecten també l'economia global, amb uns preus que, tot i que es moderen, estan tensant també les butxaques de les famílies i, com no, també les tresoreries dels ajuntaments. I, a més, ens trobem en un moment de canvi climàtic que ja no és només una amenaça futura, sinó que és una realitat que ens porta també sequeres i fenòmens extrems que hem d'afrontar. I davant això, la Diputació actua amb responsabilitat i prudència. Aquest pressupost s'ha fet en seriositat, en rigor, i hem hagut de fer aquest exercici per recuperar també l'estabilitat pressupostària i el compliment de les regles fiscals per garantir que aquesta casa sigui sòlida avui i demà. Ho hem hagut de fer en un escenari en què fins al 17 de novembre l'Estat encara no havia comunicat oficialment els ingressos previstos per al 2026, que financien el 93% del pressupost no financer. Per aquest motiu hem estat prudents en la planificació, incorporant despeses condicionades a la rectificació d'aquests ingressos estimats. I un cop confirmats, aquests recursos permetran donar llum verda al desenvolupament i consolidació de determinats projectes. En resum, posem ordre a la casa per poder seguir ajudant a fora amb tota la força. Si parlem de grans xifres, de la capacitat que tenim per transformar, el pressupost per l'any 2026 assoleix la xifra de 1.411 milions d'euros i això suposa un creixement al voltant del 8% respecte a l'any passat, concretament 102 milions d'euros més que posem al servei de la província. I d'on surten aquests diners? Principalment de la fortalesa del nostre sistema de finançament i de les transferències de l'Estat, que representen el gran gruix dels nostres ingressos. Però també vull destacar una dada clau que ens demostra la salut d'aquesta institució i és que no ens endeutem. Tot aquest creixement, tota aquesta inversió, que us explicaré ara, la fem sense demanar ni un sol euro de préstec als bancs. I això és garantia de futur. Tenim uns comptes sanejats que ens permetran centrar-nos en el que importa, gestionar bé. I aquests 1.411 milions d'euros, com els gastem? Doncs la resposta és senzilla, mirant els municipis. Si analitzem els números a fons, veiem que el 82,45% del pressupost té caràcter municipalista. Superem així el percentatge de l'any passat, la qual cosa es tradueix en un increment real de recursos. I aquest any destinem 86 milions d'euros, més que el 2025, a impactar directament o indirectament als pobles i ciutats. El Pla d'actuació de mandat, el nostre PAM, ens va comprometre que ningú pot quedar enrere i aquest pressupost ho demostra amb fets i en xifres. I vull ser molt clara en aquest punt. Les polítiques socials, concretament, són la partida que experimenta l'increment més important respecte al 2025. Passem de 129 milions a gairebé 141 milions d'euros destinats directament a les persones. Això vol dir blindar l'estat del benestar local. Destinem 25 milions d'euros al servei de teleassistència
per cuidar especialment la nostra gent gran i donar seguretat a milers de llars. Invertim 26 milions més de suport als serveis socials municipals, perquè quan un veí o una veïna té un problema i truca a la porta de l'Ajuntament, allà hi ha d'haver recursos per atendre'l. I no oblidem projectes transformadors com el del barri de la Mina o els nous programes per al lleure d'adolescents, perquè la cohesió comença als barris i amb el jovent. Aquesta és l'ànima d'aquest pressupost, posar les persones al centre. Però no podem parlar de futur sense parlar també de clima. La sequera ens ha ensenyat que l'aigua és un tresor i per això posem 2 milions d'euros en el programa Divaigua per digitalitzar i millorar l'eficiència de l'aigua als municipis, perquè no podem perdre ni una sola gota. També incrementem recursos per la prevenció d'incendis en 2 milions més, perquè els nostres boscos són el nostre pulmó i apostem fort per les energies renovables amb 5 milions d'euros per ajudar els ajuntaments a fer la transició verda. Alhora, volem que es pugui viure i treballar dignament a qualsevol racó de la província i això vol dir oportunitats i vol dir oportunitats també a nivell de feina i feina de qualitat. Destinem 15 milions d'euros a plans d'ocupació i 13 milions a millorar els polígons industrials, perquè si les nostres empreses tenen bons espais, crearan millors llocs de treball. I per garantir l'equitat territorial calen també bones connexions, invertint 44 milions d'euros a la xarxa local de carreteres, no només per arreglar desperfectes, sinó per fer carreteres segures i intel·ligents. I a més, sumem 10 milions per a camins municipals, que són vitals pel món rural. I deixeu-me també fer un apunt. Quan parlo de digitalitzar l'aigua o de carreteres intel·ligents, no parlo exclusivament d'accions aïllades. Aquests comptes impulsen definitivament la transició digital del territori, perquè no només arreglem el present, estem instal·lant la infraestructura tecnològica del futur perquè la província de Barcelona funcioni amb dades i anticipi els problemes quan arribin o abans que arribin. I vull aturar-me també un moment en un punt vital per entendre el paper d'aquesta casa, perquè sovint se'ns pregunta per la despesa de personal, pel cost de l'estructura de la Diputació. Permeteu-me ser molt clara. La nostra plantilla no és burocràcia, és servei directe als ajuntaments. A diferència d'altres administracions que només transfereixen fons, nosaltres transferim coneixement. Quan un ajuntament petit necessita un projecte d'enginyeria, un arquitecte per fer un equipament, un suport jurídic complex o un tècnic de cultura, la Diputació hi és. I això requereix una plantilla altament qualificada i especialitzada. Aquest pressupost defensa aquest equilibri. Tenim el personal necessari per prestar serveis d'alta qualitat tècnica que d'altra manera molts municipis no podrien pagar. De fet, tal com marca el nostre PAN, tenim en marxa un projecte estratègic de captació i retenció de talent, perquè la tecnificació de la nostra plantilla és la millor garantia de futur per als serveis públics de la província. Però el talent, per ser efectiu, necessita eines àgils. Per això donem continuïtat a l'esforç de simplificació que vam iniciar l'any passat en la reforma del catàleg de serveis, en el que aquí vull expressar també la felicitació i la gratitud de l'esforç que han fet tots els departaments perquè fos una realitat. Volem ser una administració excel·lent en el fons, però també eficient en la forma. L'objectiu segueix sent clar, eliminar burocràcia i avançar els terminis perquè els ajuntaments tinguin els recursos quan realment els necessiten. I parlant de garanties, vull destacar una xifra fonamental, 240 milions d'euros en bestretes a través de l'organisme de gestió tributària. Siguem conscients del que això significa. Això és oxigen pur per les tresoreries municipals. Són diners que avancem als ajuntaments perquè tinguin liquiditat cada mes sense haver d'esperar a cobrar els impostos de la ciutadania. Això permet que els ajuntaments paguin nòmines, paguin proveïdors i funcionin en el seu dia a dia sense ofegar-se de manera, des del punt de vista financer. En resum, ens trobem davant d'un pressupost per al 2026 que creix amb més recursos que mai, que protegeix
amb un increment històric en polítiques socials, que inverteix en carreteres, en aigua i polígons industrials i que dona suport a la liquiditat financera i amb un equip tècnic de primer nivell al servei dels municipis. Aquest pressupost és la demostració que el pla d'actuació de mandat no és paper mullat. I vull acabar fent un agraïment sincer i explícit. Avui, previsiblement, aquest pressupost s'aprovarà amb un suport amplíssim, gairebé unànim. Vull donar les gràcies a tots els grups polítics que des de l'oposició heu decidit sumar-vos, heu decidit votar a favor d'aquests comptes i que la immensa majoria d'aquest plenari es pugui unir per dotar els ajuntaments de recursos en un missatge de responsabilitat política que la ciutadania mereix. Gràcies per entendre que el progrés de la província no té color polític. És la nostra guia per fer, des de la Diputació, que la vida als 311 municipis de Barcelona sigui, senzillament, una mica millor cada dia. I finalment també vull fer un agraïment singular i explícit a tot l'equip de programació, al capdavant, la seva nova cap, la Montse Boades, que ha sigut el seu primer pressupost que ens ha presentat, que ha treballat i que ha estat fet amb molta rigorositat, seriositat i amb molta eficiència. Així que també des d'aquí moltíssimes gràcies, Montse, i a tot el teu equip. Així que res més a dir. Moltes gràcies.